Bon dia. Últimament a Catalunya s'ha produït una diversificació dels veterinaris pel que fa a l'adscripció als departaments dels quals depenen. Aquest fet no ha tingut tanta repercussió a les comarques de Girona com a la resta de comarques catalanes. A Girona actualment hi ha uns 250 veterinaris, 60 dels quals treballen per lliure, bàsicament en 3 apartats. En el del control sanitari, el dels aliments i també els derivats de la carn d'animal i també en la fabricació alimentària pels animals de granja. Aquesta informació encapçala el Telenotícies Comarques que ara comença. UGT en Ruta és una iniciativa sindical per apropar els assessors laborals als llocs on es produeixen conflictes relacionats amb el transport. Una companyia aèria iugoslava transporta turistes de l'est fins a la Costa Brava per 38.000 pessetes. Aquest preu inclou el menjar i el dormir d'una setmana. Els dos equips empordanesos de segona A empaten els partits que van disputar ahir a Salamanca i Figueres. Girona és la demarcació catalana on s'ha produït un menor nombre de trasllats del Departament d'Agricultura al Departament de Sanitat. Actualment hi ha uns 250 veterinaris en actiu a les comarques de Girona, dels quals uns 60 treballen d'una forma lliure, el mateix nombre està a l'administració i la resta, uns 130, treballen per empreses privades. Cada any surten de la facultat, només per la demarcació de Girona, una vintena de veterinaris. Per això, un dels problemes d'aquests professionals és la saturació que es veu a venir. Han anat acabant la carrera i des que hi ha la facultat a Barcelona cada vegada surt més gent. Llavors les expectatives de futur per a aquesta gent són més aviat reduïdes, perquè el sector està ja força, no diríem saturat, però sí en vies de saturació. Contràriament a altres zones de Catalunya, a Girona no hi ha hagut un trasllat massiu de veterinaris del Departament d'Agricultura al de Sanitat perquè pràcticament tots els professionals són interins. El tema que provoca les discussions més eloqüents és si ha de continuar sent obligatori col·legiar-se, situació que en aquests moments està ratificada per una sentència del Tribunal Suprem. El col·legi fa un paper aglutinador, perquè per les característiques de cada una de les feines, les reivindicacions i els objectius a assolir sovint són diferents. Els veterinaris que estan a l'administració es dediquen principalment a la inspecció i control d'aliments en el cas de sanitat i al control epidemiològic i sanitari de la ramaderia en el cas que es treballi al Departament d'Agricultura. Els veterinaris lliures solen dedicar-se a la clínica bovina, equina o a la d'animals de companyia. En tots els casos, la medicina preventiva té molta importància i es fan mapes epidemiològics de manera que els tractaments es personalitzen. Uns 150 dibuixos van presentar al concurs de cartells convocat per l'Oficina Municipal del Consumidor de Salt. Aquesta oficina treballa entre els escolars per educar-los com a futurs consumidors. La campanya L'Educació per al Consum a l'Escola, iniciativa de l'Oficina Municipal de Salut i Consum de Salt, ha anat adreçada als escolars de 6è, 7è i 8è de bàsica des que van començar el curs. L'objectiu de la campanya és fer més crítics als escolars de mala llau publicitària habitual. La campanya també ha pretès deixar molt clar als estudiants que diferencien entre el que necessiten, el que volen i el que permanentment se'ls està venent. La campanya ha incidit en qüestions com les dates de caducitat i la diferència entre els productes amb marca i els que no en tenen. Un altre punt ha estat la defensa del consumidor a través dels seus drets, que se'ls ha donat a conèixer. Com a cluent es va convocar un concurs de cartells entre els escolars per commemorar el Dia Mundial del Drets al Consumidor que ha estat el passat dia 15. Uns 150 dibuixos s'hi van presentar i al final va ser aquest el dibuix guanyador, representant un nen petit defenent-se d'una llau de productes amb un paraigües. El dibuix guanyador ha estat editat en cartell i escampat per les botigues de Salt. Des del passat dia 9 de març, la companyia aeronàutica de transports iugoslava JAT porta a la Costa Brava turistes d'aquest país de l'Europa de l'Est. Els vols es fan un cop per setmana i costen 38.000 pessetes. Des del 9 de març i fins l'estiu, la companyia aèria iugoslava JAT fa vols xàrter de Belgrad a Girona. Els responsables de la companyia estudien la possibilitat que més endavant sigui regular. La JAT, des de fa 10 anys, porta gent amb autocar a Lloret i aquest any ho fa amb un Boeing 727 amb capacitat per 162 persones. El vol Belgrad-Girona amb estada a Lloret amb pensió completa val $300, unes 38.000 pessetes. Si el vol tingués èxit, la companyia estudia la possibilitat de fer el vol regular utilitzant 2 avions i ampliant-lo fins a Palma. Juntament amb el futur vol regular de Girona a París, aquesta és una altra iniciativa per potenciar la utilització de l'aeroport Girona-Costa Brava. La central sindical UGT ha posat en marxa un autobús que actua d'oficina mòbil per assessorar els transportistes en matèria sindical. L'oficina UGT en ruta s'establirà en els punts on sorgeixin conflictes esporàdics i puntuals del transport.
Amb la visita des d'avui a les comarques gironines, l'autobús UGT en ruta completa la primera etapa des de la seva creació al febrer de l'any passat, dedicada a presentar-lo entre el sector dels transportistes. UGT en ruta és una oficina sindical mòbil amb l'objectiu d'ajudar als professionals de la carretera. El acercar un poco el sindicato a los trabajadores de este sector, puesto que debido al trabajo en sí de ellos, que es en ruta, ¿no? Era un poco difícil el acercamiento de estos trabajadores hasta la sede de los sindicatos. Entonces la idea es llevar el sindicato a la carretera a los trabajadores. L'autobús del sindicat està dotat amb serveis de comunicació i informació de tota mena. Julio Muñoz, membre de la Federació Estatal del Transport, és el responsable de l'oficina i el que la trasllada d'un lloc a l'altre de l'Estat per exercir l'acció sindical entre el col·lectiu. Aquest migdia, l'autobús ha començat la seva feina a l'estació d'autobusos de Girona i demà té previst establir-se a la Jonquera per informar als conductors de camions espanyols que es dirigeixin a l'estranger. En un futur, l'oficina rodant podrà connectar per ordinador amb el banc de càrrega europeu que controla les mercaderies per a prestar serveis als autònoms. El Telenotícies Comarques fa una pausa abans d'entrar de ple en la informació esportiva del cap de setmana. Amb Roundup Ultrabacs i el seu preu atractiu tinc una economia segura. En compro més, els tracto millor i per a més terreny. Roundup Ultrabacs, economia segura. A Girona, Elefas. Més de 5.000 metres quadrats d'exposició amb mobles, tresillos, bricolatge, cortines. Grans ofertes. Elefas, carretera de França a Serons abans de l'autovia de Sarrià. El gegant de la llar. Nunca antes le habíamos ofrecido tanto por tan poco. Unión Fabricantes de Tresillos, Provenza, Balmes y Cerdeña, Barcelona. El Palamós continua sent un dels equips de la categoria, la segona divisió A, que més punts treu fora del seu terreny de joc. Ahir va empatar Salamanca i encapçala un nodrit grups que aspiren a jugar la promoció d'ascens a primera. El Palamós Club de Futbol va consolidar ahir a l'estadi El Mántico la quarta plaça a segona A, amb un valuós empat a un gol davant el Salamanca. Els homes de Baldo Ramos no han perdut encara cap partit en els desplaçaments d'aquesta segona volta i continuen ben situats per promocionar. El domini del maig va correspondre des dels primers minuts als locals. El Palamós va disposar de poques oportunitats que no es van arribar a transformar en gol. A pesar del bon joc practicat pels dos conjunts en els primers 45 minuts, es va arribar al descans amb empat a 0. La segona part va començar malament pels de la Costa Brava. Al cap de 2 minuts de començar, un error en defensa del Palamós va facilitar que el davanter Salmantí Cordero inaugurés el marcador a favor dels locals. Els nervis dels palamosins van estar a punt de provocar en alguna ocasió que el Salamanca s'avancés encara més en el marcador. En aquests minuts, el protagonisme el va guanyar el porter Àlex, que es va mostrar molt segur sota els pals. A 7 minuts pel final, un altre error en defensa, sortosament pel Palamós en l'àrea del Salamanca, va fer que Esteve Coromines pogués establir l'empat. Era l'1-1, amb el qual es va arribar al final del partit. En el període de descompte, la Unió Deportiva Las Palmes va empatar el partit que ahir va disputar a Figueres. L'equip empordanès es mereixia la victòria, però va fallar un penal i tampoc va saber transformar en gol les ocasions que va tenir per marcar. Ahir el Las Palmes no va ser el pitjor rival del Figueres, sinó que ho va ser la mala sort. Un penal marrat per Valor i el gol de l'empat en temps de descompte van impedir la victòria en el primer partit al municipal de l'11 de Jaume Oliver. El Figueres va jugar un bon partit en línies generals, però va crear poques ocasions de perill a la porteria de Chano, com aquesta que acaba en xut de Pitu Duran. Als 5 minuts de la segona meitat, Tintín Márquez talla una pilota, passa en profunditat a Plácido i aquest amb l'esquerra fa el primer gol de la tarda. El jove jugador debutava amb excel·lent peu davant la seva afició. Les coses pintaven bé, especialment perquè el Las Palmes continuava mostrant-se inoperant en atac. 10 minuts abans del final, la gran ocasió del Figueres. L'exblaugrana Gerardo fa falta a Manolo dins l'àrea i Panadero Martínez xiula la pena màxima.
Valor xuta malament, fluix i al mig, i Chano no té problemes per evitar el gol. En temps de descompte, Vidal és objecte de falta per part d'Alejo frontal de l'àrea. Puric, jugador iugoslau de Las Palmas que havia entrat per Armando als 20 minuts al segon temps, va fer l'única cosa bona en atac dels canaris en tot el partit. El iugoslau clava la pilota a l'escaire de la porteria de Ferrer enmig del desencís de l'estadi. Al final, uns i altres van reconèixer la sort dels canaris, empatant el partit només xutant un cop a porteria. El Figueres té ara 29 punts i un positiu, empatat a punts amb el Las Palmas i amb el Deportivo de la Corunya, que precisament és el pròxim rival dels alempordanesos. Altres resultats de la jornada segona divisió B: Aldenc 4, Girona 0. A tercera divisió els equips gironins van fer aquests resultats: Olot 3, Banyoles 0, Blanes 1, Esplugues 0, Gramenet 1, Lloret 1, Cristinenc 0, Igualada 2. Pepe Alsina, Rafael Martorell i Toni Vidal van ocupar les 3 primeres posicions del segon ral·li Lloret de Mar Costa Brava que es va disputar aquest cap de setmana per les carreteres gironines. 3 pilots gironins ocupen les 3 primeres posicions del Campionat de Catalunya de ral·lis. Pepe Alsina, guanyador aquest cap de setmana del ral·li Lloret Costa Brava, té 150 punts, 15 més que Rafael Martorell, que va dominar la primera secció de la prova que organitza la penya motorista 10 per hora. L'agradable sorpresa d'aquest ral·li va ser l'equip Vidal-Pedrós, que amb el Peugeot 309 GTI del RAC van lluitar de valent amb Francesc Ambudio per la tercera posició. Al final, Vidal va avantatjar Ambudio amb 5 segons, aconseguint la millor classificació de la seva curta carrera esportiva i els 2 primers escratxos en una prova puntuable pel Campionat de Catalunya. La prova, amb una participació rècord, es va desenvolupar amb tota normalitat en un bucle de 5 proves especials. A pesar de tot, hi van haver petites incidències lògiques, com aquestes 2 sortides de carretera, que sortosament no van tenir conseqüències pels ocupants dels 2 cotxes. Pepe Alsina, guanyador del ral·li, va invertir 1 hora, 44 minuts i 13 segons per fer els 148 quilòmetres de les proves especials. Martorell va invertir 11 segons més que el pilot de l'R5. El farnesenc va ser el dominador de la primera part de la prova. La tercera posició va ser per Toni Vidal, que va quedar a 1 minut i 1 segon del guanyador, i quart Francesc Ambudio amb Volkswagen Golf. La 5a posició la va ocupar Pere Auradell, completant així una magnífica actuació dels pilots de les comarques de Girona. A les instal·lacions del Club de Golf a Costa Brava s'ha fet aquest cap de setmana la tercera prova del campionat per a jugadors no professionals. Aquest cap de setmana s'ha disputat a les instal·lacions del Club de Golf Costa Brava de Santa Cristina d'Aro el tercer torneig Gran Premi Segura Viudes, una de les proves més importants per a jugadors no professionals. L'equip de Maria Tralleros va proclamar guanyador d'aquesta tercera prova amb un total de 206 cops. L'equip estava format, a més, per Francisco Valera, que va fer el recorregut del camp en 68 cops, 2 sota la par, Esther Valera 70 cops i Maria del Carme Floran 72 cops. El millor recorregut el va fer Lourdes Cruz, amb 64 cops, 6 per sota de la par, i Ferran Font en categoria masculina, que va fer 66 cops, 4 sota la par. En la prova de Santa Cristina d'Aro hi van prendre part 103 equips de 4 jugadors, i la situació meteorològica i l'estat del greens va ser millorable per a la pràctica d'aquest esport. Després de les 3 primeres proves disputades al Prat, Pals i Santa Cristina, l'equip de Bernat Albinyana, Patrici Montfort, David Hurtado i Xavier Albuí encapçalen la classificació general del campionat amb 646 punts. Això és tot per avui. Ara la informació meteorològica amb Alfred Rodríguez Picó. Bon dia i fins demà. Max Sorfresc Supermercats us ofereix el temps. Hola, bon dia. La lleugera inestabilitat que hi ha a la Mediterrani occidental ha provocat en les últimes hores, i ahir al vespre també, algun ruixat molt poc important, insignificant gairebé, sobretot a la façana litoral, a la Costa Brava. Aquest matí encara que hi ha algun ruixat també molt poc important, inapreciable o poc més, per exemple a l'Estartit. La previsió meteorològica anuncia continuació de les intervals de núvols a les comarques litorals i prelitorals, obrint-se alguna clariana, sobretot cap a l'interior. Aquesta tarda es podran desenvolupar alguns d'aquests núvols i donar algun ruixat de forma dispersa, sempre coses aïllades i puntuals. Fins i tot de cara a demà, aquesta petita inestabilitat i independència ha desaparèixer completament. Tenim un anticicló a sobre. Els vents de llevant o gregal molt febles, fins i tot sud-est, xaloc, febles o molt febles, com dèiem, o una mica de mar de fons i mar rissada. I bé, aquesta situació continuarà demà i demà passat. No es preveuen canvis. Com dèiem, fins i tot disminuint la inestabilitat. És probable que a partir de dimecres al vespre podrem parlar d'una mica de canvis de temps, però de moment
res. Ara anem a parlar de pluges, de les pluges enregistrades al mes de febrer. Els totals enregistrats han estat un cop més molt inferiors als normals, com a màxims els 18 litres per metre quadrat de Puigcerdà. Això són les pluges totals del mes de març, de 5 a 1 litre, com podem veure a altres poblacions. Per tant, quantitats molt inferiors a les normals. Fins i tot gotes o no ha plogut a comarques pirinenques o prepirinenques, també a la costa. Per tant, un mes més de sequera total i absoluta. Esperem que en els pròxims dies aquesta sequera se solucioni.